el pensament creatiu van agafar i van dir fins ara hi ha persones que fan i treballen molt bé la part creativa, al costat dret del cervell. I hi havia aquest perfil a les empreses. Però després es trobaven que hi havia l'altre perfil, els que treballaven molt bé la part racional, la lògica, ta, ta, ta. Què va dir el pensament creatiu? Què passaria si qualsevol persona de les que treballa a les companyies que faci treballar els dos hemisferis, que es vagi complementant d'un costat cap a l'altre, d'un costat cap a l'altre. I això és el pensament creatiu. Això és el que ha fet grans negocis, grans invents, etc, etc. Està treballant constantment part dreta, part esquerra del cervell. Com ho fem? El pensament divergent té una sèrie de regles o de normes. La primera, totes les idees són bones. Les posposem al judici. La segona, ens centrem en la quantitat. O sigui, generarem quantitats de pòsits. Sense que el costat racional ens digui no hi haurà pressupost per això. No, això el jefe no ens ho deixarà fer. Això, no. Hem d'oblidar-nos del costat racional, o sigui, del convergent. Buscar idees boges, esbojarrades, com més boges millor. Combinar i construir sobre les idees dels altres companys i companyes de l'equip. Vale? I sobretot mantenir el focus creatiu. I a l'altre costat tenim el convergent. El convergent què fem? Valorar les opcions i prendre decisions, bàsicament. I com ho fem? Comprovem si hi ha una intenció real pels objectius. Millorem i reforcem les idees més boges, això sempre. O sigui, és millor que les idees boges les puguem baixar, aterrar una mica, que no una idea normal i convencional, pujar-la del nivell i que sigui una gran innovació. Sobretot, a l'hora de seleccionar aquestes idees, hem de ser assertius i valorar la innovació i la creativitat. Primer generem una gran quantitat d'idees i després anem a trobar la solució.